Bé, bona tarda. La creació d'esta candidatura nostra ha sigut una mica atípica, tenint en compte la manera de funcionar de la CUP, que conec perfectament, però ha sigut probablement un moment important de poder-ho fer així per ajuntar, per una banda, l'experiència de molts anys, la trajectòria al servei d'una causa, que és la que ha acabat d'explicar ara fa un moment ella, en tota una sèrie de gent jove que està pujant, que feia dies que es reunien o que s'havien reunit per muntar una CUP, però que ara no veien bé implicar-se perquè consideraven que encara estaven molt verds i tal. De tota manera, jo també la veritat és que ja fa molts anys que estigui, m'havia fet l'ànim esta vegada de plegar anar-me'n cap a casa, però entre mon fill, que evidentment és jove, i tots els amics i tot això, home, doncs podríem aprofitar i tal. Al final me van tornar a engrescar i, de fet, en presses i agonies, per dir-ho així, han fet aquesta candidatura. No m'ha costat convèncer a la gent per anar-hi, perquè la situació que hi ha en aquests moments tothom la veu, és a dir, quan vas a explicar-li alguna cosa, ell ja ho veu, no? La situació econòmica en general, la situació a nivell mundial i, evidentment, tot el que està passant a casa nostra, que hi té un reflexe, i això és la base del nostre treball en aquest cas, no? Llavors, teníem el dubte de veure què fem, com ens presentem, no? I jo, evidentment, hi havia dos grups, un, el Revolta Global, que havia participat en Des de Baix perquè m'ho havien demanat, no tenien gent i em van demanar de posar el nom, bueno, passa res, al contrari, i en aquest cas la CUP, que també coneixia gent i tal. I tinc que agrair en aquest cas la sensibilitat, l'ajut i tota la col·laboració que hem tingut en aquests 15-20 dies, Javier, Abel, Joan Fernández, David Rullo i més gent, per poder tirar endavant això. A veure, jo no he fet vídeo, evidentment, perquè encara no he obtingut temps i tampoc no puc criticar el govern perquè encara hi estic, quedaria malament perquè tot ho fem bé. I en aquest sentit sí que, evidentment, ara quan se fa balanç, perquè clar, ens trobem en una... El grup és nou, però jo no. Clar, llavors m'han encarregat de fer el balanç a mi, evidentment, a nivell de títol personal, per dir-ho així, i això és el que estem preparant ara en aquests moments, tot i que la candidatura, el programa, el fem, l'estem fent entre tots, i incorpora tota una sèrie de coses novedoses que, evidentment, marquen una distància respecte a totes les altres llistes. Una distància que, deixeu-me-ho dir, en defensa pròpia, evidentment, que a l'Ajuntament, el grup nostre, en aquest cas, han sigut sempre, tot i que érem esquerra, evidentment, però no érem ni l'esquerra oficial, ni ho hem sigut mai, i sempre hem estat una mica al marge, fins al punt que una vegada em vaig permetre criticar Carot. Carot no ha vingut mai a Ulldecona com a secretari general ni com a res. Bé, ell s'ho ha perdut. I en aquest sentit, ara, els dos membres del grup, perdoneu, però m'agradaria explicar-vos una mica, que sapiguéssiu de què va tot això. Els dos membres del grup d'Esquerra, cada un han fet o participem en una llista diferent. Esquerra no es presenta, no es mereix que Esquerra tingui llista a Ulldecona, després de moltes coses, perquè, clar, la companya ha comentat que em vaig donar de baixa quan el tema del trasbassament. Evidentment, per mi allò va ser una vergonya, va ser la primera vegada que em va tocar que em vaig trobar enfrontat entre la consciència i el que deia el partit. Evidentment vaig tenir la consciència, no podia fer d'altra cosa, i sobretot de veure les maniobres que van haver. Però allò no va ser més que un símptoma d'un mal que ja feia temps que s'estava covant i que ha acabat desembocant en el que ha desembocat. Per tant, nosaltres ara ens presentem en un ànim renovat. De fet, els postulats de la CUP, sense ser-ne, és el que han fet tota la vida, a Ulldecona en aquest cas, molta gent, i en aquests moments jo crec que no... A veure, com diu, no sé si el coneixeu, Manel Oller, un intel·lectual d'Ulldecona, professor d'institut i tal, ell diu que no ens podem retirar mai, nosaltres. No ens podem retirar, encara no hem aconseguit res, i és veritat. Encara ho tenim tot per fer, i en aquests moments, davant de la situació tan delicada que hi ha a tots els nivells, crec que l'experiència de gent que fa anys que estem, i en aquest cas coneixem els mecanismes de l'Ajuntament, pot ser important, sobretot junt a una sèrie de gent jove i no tan jove que forma part de la candidatura i que té molta il·lusió. Aquí està Raül, que és el número 2. Ara venint li explicava, parlàvem una mica del cop d'estat del 23F, que ell encara no havia nascut i jo li explicava batalletes. Però ho dic perquè és un pont que no s'ha de perdre i a mi m'ha sapigut mal anar-me'n cap a casa i que no hagués hagut aquesta transmissió. Nosaltres hem fet d'hereus i ara fem de transmissors i que això no tingui un reflexe a Ulldecona. Què volem fer a Ulldecona? A veure, fem un discurs diferent en el sentit que
posem per davant de tot replantejar-nos el model, que evidentment costa poc de convèncer, com us dia, replantejar-nos el model econòmic, social i tal, i treballar-hi, però treballar-hi a nivell local. En aquest sentit, alguna experiència novedosa ja l'havíem iniciat. El Banc de Terres d'Ulldecona és el primer banc de terres de Catalunya i l'hem anat a explicar a molts de llocs. L'any passat vam fer la presentació a Prada, també. Han fet diversos projectes així novedosos, no molts perquè la resta de companys de govern els pareixia massa agosarat, no? Parlar de monedes alternatives, parlar de coses d'estes, la nostra alcaldessa i diputada, el senyor Montilla, li hagués dit alguna cosa, no? Per tant, això ens ho hem anat guardant i ara en aquestes eleccions tenim tota una sèrie de projectes que evidentment no portarà ningú més, perquè jo crec que tots els partits, els actuals, estan caient en un defecte, per dir-ho així, o en una manca de rigor en analitzar que els propers 4 anys de legislatura municipal no seran com els anteriors. Ja no han sigut fàcils els 2 o 3 últims anys, però aquests 4 que venen, i probablement molts més, desgraciadament no ho seran. Per tant, nosaltres el que volem és a Ulldecona fer tota una sèrie, o implementar tota una sèrie d'accions i de propostes en la creació d'una economia local forta, una economia raonable al servei de les persones, no al servei de les multinacionals. Per tant, creant un nou model en tota una sèrie de punts importants que seria molt llarg d'explicar en aquests moments. Però que crec que és el bàsic, és un discurs que no farà ni fa ningú més, al contrari. Ja m'han dit companys actuals de govern que serà impossible pactar amb nosaltres perquè tot això no pot anar cap a lloc. Evidentment que si no podem aplicar això no pactarem, perquè estic segur que sortirem, no? Però que l'objectiu, evidentment, és estar a l'Ajuntament, però és fer unes polítiques totalment diferents de les que s'han fet en alguns casos fins ara i que crec que a partir d'ara toquen. Deixeu-me dir també que nosaltres l'any 99 ens vam retratar al centre del riu Sénia i ja diem que Ulldecona era no el sud, era el centre del país. I això ho he dit sempre. I a més som la comarca, el territori que certifica que el país existeix, però el país és el mateix a banda i banda del Sénia. I nosaltres això ho tenim assumit i claríssim. Mireu si ho tenim assumit que el 2003 els alcaldes de Vinaròs, la Sénia i Alcanar vam crear la Mancomunitat de la Taula del Sénia, l'únic organisme polític que funciona avui als Països Catalans, que fa polítiques pròpies, que agrupa 26 municipis en aquests moments, 3 del Matarranya, 9 del Montsià, 12 i els altres 14 del Maestrat. Vam començar reivindicant mancances, perquè evidentment hi havia coses absurdes, les ambulàncies s'havien d'aturar al riu, no podien passar, el malalt se quedava allí, l'havien d'anar a buscar els de casa, bueno, coses d'estes, no? I avui en dia se fan tot un grapat de polítiques pròpies en un munt de coses diferents i gestionant pressupostos milionaris. I això ha anat molt bé per tots els pobles i a més, tot i que evidentment la simbologia política que això va tindre i té hi ha qui intenta minimitzar-la, evidentment per nosaltres no deixa de tindre-la tota i és un primer pas per a futures metes. I finalment, deixeu-me dir, també ha fet una referència, bueno, la companya llegia el que li havíem enviat del currículum. A Ulldecona hi ha un 35% d'immigració, pràcticament, 7.659 habitants, en una convivència perfecta des de fa molts anys, perquè només hi ha una escola, només hi ha un institut, la gent viu barrejada, ens coneixem tots, hi ha xiquets i xiquetes de tots els colors, tots parlen en català, la majoria són del Barça, cosa que és important, i cal que no us ho penséssiu. A més, avui hem tingut una alegria que el Madrid ha perdut, el Barça ens agafa per... Està perdent? Malament. Ho dic perquè això que avui en dia és un problema a tants de llocs, a Ulldecona no ho és, al contrari, és una riquesa. I per això el PP, en molts de casos, intenta, i perdoneu que faci una referència a això, però és que el PP en molts de casos intenta el tema de la immersió lingüística i tot això, perquè clar, ja en tenia prou en els catalanoparlants que hi havia i ara se'n donen compte que cada vegada n'hi ha més, no? I a Ulldecona, en aquest cas, un reflexe d'esta bona salut ciutadana i de convivència està en que pràcticament totes les llistes porten persones nascudes fora, moltes fa molts anys que estan, per tant, ciutadans d'Ulldecona, nosaltres mateix, un xicot marroquí, amazic i una noia romanesa, per tant, això és la normalitat i crec que és el futur del país i això ho hem de tindre tots clar. Per tant, estic on he estat sempre,
treballant i lluitant per la llibertat del nostre poble, per la independència del nostre país, de dalt a baix i de dins a fora, i pels drets i les llibertats de les persones que el composen. És que això és el més normal i el més natural, i una cosa sense l'altra no s'entén. Aquells partits que només defensen la independència pelada, és a dir, la independència que tutelaria la Caixa, per dir-ho així, no.